Bueno, estem a Santa Pau, el setè any que organitzem aquest torneig de partides a 10 minuts. En aquesta ocasió estem a uns 65 jugadors. Per nosaltres està molt i molt bé. I dintre els quals hi tenim el campió d'Espanya absolut, que és l'Álvaro Alonso, que és un gran mestre. També hi tenim el campió de Girona, en Víctor Lillo. I tots els altres, mira, són gent que ha vingut de tota la província, inclús d'Osona també han vingut gent. Està molt i molt bé, des de que ja l'eix fem unes anades i tornades que ens beneficin a tots. En aquest torneig no pretenem res més que passar el rato. No guanyem punts, no guanyem... Bé, tot el que guanyem són amics. Hi ha algun enemic al temps de jugar, però són 10 minutets i prou. Estic personalment molt satisfet de tal com va aquest any. Hem fet la primera ronda, vull dir, bueno, i encara no se sap res. El campió ens ha guanyat, esclar, i els altres hem fet el que hem pogut. Molta germanor en aquests tornejos, sempre coneixes a tota la gent de Girona i sempre està bé fer una mica de festa i conèixer la nova gent de Girona que també juga i sempre està bé aquests tornejos. Aquest temps que no jugava cap i era massa professional. Sempre està bé jugar al torneig. A mi el pernil em motiva, però també és el que ha dit l'Àlvaro de l'ambient de germanor que es viu en aquests tornejos, que és molt maco i l'Albert organitza molt bé, fa una feina molt bona i bé, segur que ens ho passarem molt bé a Santa Pau.